gustan mucho. Lo de la cárcel, lo de los hilos también, lo del Fabricós también, un montón de cosas me encantan. Pues son para que la gente lo vea. Los retratos de la obra son para una ópera. Para hacer cartel de la ópera. La verdad que ha sido una experiencia muy enriquecedora porque tanto para nuestro alumnado como el alumnado de La Llotja han sido dos colectivos que no se conocían para nada, que se han juntado en pro de crear algo, un cartel para una ópera. El hecho de crear, el hecho de estar trabajando con el arte ha sido algo pues eso, muy satisfactorio para todos porque todos han dado lo mejor de sí y se ha creado unas sinergias muy bonitas entre ellos. Nosotros fuimos a La Llotja y ellos vinieron aquí y claro, vimos todo lo que hacían de La Llotja, vimos que hacían pulseras, anillos y había unos pasadichos grandotes y yo me quedé un poco impactado de lo que hacían. El procés de treball ha consistit principalment en treballar de forma col·laborativa, que és un aspecte que a mi personalment com a artista també m'interessa molt, i ha consistit en la cocreació d'aquest cartell a diferents mans, treballant en conjunt entre els alumnes d'Artenea i els alumnes de l'Escola Llotja, els alumnes d'il·lustració. Nosaltres formaríem dintre de la part artística per formar el cartell de l'obra i ens encarreguem una mica de guiar les sessions i agafar el material que fan aquí a Artenea i junt amb el material fotogràfic que hem recopilat estem creant aquest cartell per involucrar tant com és el barri sencer, el grup d'Artenea i tota l'obra i deixar una part del que és la Llotja que forma part també del barri. Pues pintar, recortar, pegar y fotos. Nos vamos a la pintura. La cárcel, sala cárcel, mujeres, la fábrica también sale también. Bueno, primer de tot, sobretot en les primeres sessions era com molt de... juntament amb la imatge de la rosa, amb una paleta de colors molt determinada, amb la violeta, sobretot anàvem com ficant-los la idea de quina era l'obra, de quins eren els contexts i sobretot ho fèiem amb imatges de les roses, de flors i amb colors determinats. Per l'elaboració dels cartells, abans de treballar el resultat final, hem fet molt de treball d'investigació, tant de documentació, que s'han encarregat més els alumnes de la Llotja de fer aquesta feina, i després, a les trobades de taller, diguéssim, hem experimentat també diferents maneres de poder treballar en fotografia, pintura, collage, és a dir, hem treballat diferents tècniques multidisciplinars fins a trobar un llenguatge comú que uneix una mica el missatge que volíem donar, les eines que teníem per part dels arxius que hem trobat tant a l'Ajuntament com a altres llocs de Barcelona, la Fabra i Coats, etc. I hem buscat aquest punt comú per poder crear una expressió artística. Pues me gustaría verlos por todos los sitios, por Barcelona, por Garrucha también, y para que todo el mundo lo vea. Me lo he pasado muy bien. Lo que más me ha gustado es pintar mucho. Bien, y me ha gustado mucho y que se repita otra vez.
Després de treballar amb ells és com que hi ha un procés molt més inconscient, molt més creatiu i lliure que no havia explorat abans i que m'ha agradat molt. En veure el resultat final veig que és com una col·laboració perfecta, fa una barreja molt bona del nostre treball amb el seu, es veu com l'empremta de cadascú, no? Es veu la Rebeca, els estudiants de la Llotja, juntament amb Artenea, i es veu molt bé la seva intervenció, crec jo, que hem fet una barreja molt bona. Pues nosotros siempre hemos tenido relación con el liceo por el tema de Apropacultura, que vamos a ver las óperas, siempre las trabajamos desde antes, pero lo que ha marcado como la diferencia es que ha sido todo mucho más cercano, mucho más personal. Nos hemos conocido, ha sido poner caras y compartir y bueno, a nivel de sentimientos, emociones, y compartir a través del arte, que siempre es una manera de poder expresarnos.